Les guies oficials d'Aizenshu, que tenen seccions molt interessants, també són les que més mal han fet al fandom de la sèrie per culpa de tenir bastantes parts mal analitzades. Una d'aquestes seccions és la que fa referència al nivell de poder dels diferents personatges de Bola de Drac. Com que ja he analitzat els combats més rellevants de la saga Namek, en aquest vídeo corregiré els nivells de poder de la guia referents a aquesta saga. Si a la saga dels guerrers ja hi van haver canvis grans, en aquesta prepareu-vos perquè la cosa serà forta. En el cas de la saga de Namek, la guia ens dona menys dades que a la saga dels guerrers o a la part anterior a Zeta, que és impossible de calcular, però paradoxalment hi entrava en més detall. Entenc que no vulguin repetir les xifres que es donen al manga, però crec que podrien haver entrat en més detall amb el Vegeta, el Cor Petit i el Son Gohan, sobretot quan s'enfronten amb el Freezer. Però ja centrant-nos en les xifres que donen, la primera és el Goku que arriba al planeta Namek, que el xifren correctament en 90.000 unitats. Sabem que el seu poder és de 90.000 perquè quan utilitza l'atac del Kaito contra el Capità Gineu arriba a les 180.000 i l'atac del Kaito normal o doble multiplica el poder per 2. Per tant, la primera xifra és correcta. Per desgràcia, tot el que ve a continuació ja no ho és. Al Goku que comença a lluitar contra el Freezer li donen 3 milions d'unitats, cosa que és incorrecta, doncs el Goku ronda els 3 milions d'unitats gràcies a que ja està fent servir el Kaioken per 10. Per tant, el seu poder hauria d'estar al voltant de les 300.000 unitats i no dels 3 milions que incorrectament li dona la guia. Al Freezer al 50% li donen 60 milions d'unitats amb la següent lògica. Si el Goku té 3 milions i el Freezer al 50% és equivalent al Goku fent servir el Kaioken per 20, 3 per 20 és igual a 60. Aquí hi ha dos problemes. D'una banda, arrosseguen l'error de l'activació invisible del Kaioken a mig combat, fent que les xifres s'elevin molt més del que ho haurien de fer en haver-hi aquest multiplicador per 10 extra que al manga no hi és. L'altre problema és que jutgen el Freezer només en base a les seves capacitats ofensives, velocitat, ki i força, però no tenen en compte la seva extraordinària defensa. Si bé es dona a entendre que el Freezer al 50%, ofensivament parlant, és més o menys equivalent al Kaioken per 20 d'un Goku que estés il·lès, quan l'activa al combat contra el Freezer ja ha perdut bastanta força i només aconsegueix connectar el primer cop perquè agafa el Freezer per sorpresa, no tenen en compte la capacitat defensiva extraordinàriament alta del personatge, la més alta que veiem en tota la sèrie. El fet que el Freezer pugui sobreviure al 50% del seu poder a una bola Genki pensada per matar-lo fins i tot si hagués fet servir tota la força, ens demostra que resisteix atacs moltíssim per sobre del que les seves capacitats ofensives ens podrien donar a entendre. A més, la bola Genki és un atac l'efectivitat del qual depèn de la maldat de l'objectiu. Si l'objectiu és pur de cor, la bola esdevé inofensiva i es pot tornar sense cap esforç, tal com va fer el Son Gohan durant la lluita contra el Vegeta. Però si l'objectiu és algú malvat, i ja no diguem algú tan malvat com el Freezer, l'efectivitat de l'atac es multiplica. Per tant, quan el Freezer sobreviu a aquella bola Genki al 50% del seu poder, demostra una capacitat defensiva que eleva el seu poder de combat per damunt del que seria esperable jutjant la resta de les seves característiques. És per aquest motiu que li estimo el seu poder sense cap mena de desgast en 14 milions d'unitats quan està al 50%. Seguim amb el Freezer, ara al 100%. La xifra que li dona la guia és de 120 milions, amb la següent lògica. Si el 50% en tenia 60, el 100%, que és el doble, en tindrà 120. Lògicament, tots els problemes que aplicaven a l'estimació del 50% també apliquen aquí, però s'hi introdueixen de nous. El primer és que no tenen en compte que el Freezer, per treure el 100% del seu poder, ha de forçar el cos degut a la manca absoluta d'entrenament. Això, com molt bé sabem de casos comparables, afecta la velocitat del lluitador en haver d'augmentar la massa muscular. Per tant, tot i que el 100% és més ràpid que el 99% i aquest que el 98% i així successivament, ho és en una proporció un pèl inferior al percentatge al que es refereix el Freezer, que és la quantitat de força que fa servir en relació al total que té. A mesura que el seu cos es muscula, perd velocitat i, per tant, el percentatge de força per un scooter no seria ben bé del doble, sinó una mica menys. 27.670.000 unitats en compte dels 28 milions que tindria si no es descompensés més.
Però si en comptes d'un freezer il·lès el que volen és estimar el que arriba al 100% durant el combat contra el Goku, aleshores el disbarat encara és més gran. Aquell freezer ja estava malferit i només tenia una fracció de la força que hagués tingut en condicions normals. Dir que aquell freezer té el doble de força que quan estava il·lès al 50% és senzillament un disbarat. I de fet és el que diuen, perquè la següent xifra encara és pitjor. Arribem al Son Goku Super Guerrer, que xifren en 150 milions d'unitats. Realment em costa entendre com hi han arribat aquí. Fins i tot acceptant que el poder del Freezer al 100% quan lluita contra el Goku és de 120 milions i oblidant-nos de la seva extraordinària defensa o del fet que hagi perdut tant poder per la bola Genki, és evident que el Goku no supera el Freezer fins que s'ha desgastat. De fet, al principi del combat qui agafa avantatge és el Freezer, deixant el Goku força destrossat i si aquest aguanta és només perquè el Freezer el torna a provocar i li desperta un segon atac de ràbia. Dir que el Goku té un 25% més de poder que el Freezer al 100%, 150 milions contra 120, és com dir que la diferència entre el Freezer i el Goku és més alta que la diferència que hi havia entre el Dodoria i el Vegeta. Els únics casos on dos lluitadors amb poders tan dispars poden estar igualats és quan un dels dos lluitadors destaca en defensa, com precisament és aquest cas, però en sentit invers al que insinua la guia. Si la defensa és la característica que fa disparar el poder de combat, al principi la lluita semblarà igualada, i no serà fins que el mal rebut durant el combat acabi passant factura al lluitador amb menys poder que l'altre s'acabarà imposant. El poder real del Goku Super Guerrer ha de ser més o menys equivalent a les capacitats ofensives del Freezer al 100% ferit i desgastat per la lluita, sobretot tenint en compte les dades que es donen a la saga Cèl·lula. Per tant, el seu poder l'estima un pèl per sota dels 3 milions d'unitats. És per culpa d'aquestes estimacions que no tenen en compte ni el context de la lluita ni pràcticament la lluita en si, la del Goku Super Guerrer sembla feta per algú que ni tan sols s'ha rellegit el combat per posar els números, que l'escala de poders ja no només dels materials oficials sinó de la majoria de fans, que se'ls han cregut, no tenen res a veure amb el que jo considero que l'autor de la sèrie tenia en ment. A partir d'aquest punt, les escales de poder que veureu al canal no s'assemblaran en res amb les que hagueu vist en altres llocs, i és que aquestes es basen exclusivament amb el manga, precisament descartant els errors introduïts a l'anime i altres materials oficials, però no canònics, de la sèrie. Espero que hagueu fruit de valent amb el vídeo i que ens veiem als propers. Salut!